que devia ser net de Fernando, directament. Deia que era fill del seu fill Joan, que havia tingut un fill secret i que ell era el fill. Entonces, este senyor encapçarà revoltes i prometia a la gent que anaven a llevar els imposts i que tal, i que ell era el net del rei i el legítim rei. El perseguien i intentava amagar-se en Benimaclet. Els Benimaclet van dir que si no s'amagara, que Benimaclet era molt xicotet i que el pillarien i el pillarien a Burjassot. I allí el pillaren i se'l carregaren. Bé, doncs resulta, uns anys més tard, estava Felip II fent una visita per els seus regnes, que va vindre a València en 1585 i se va alojar en el monasteri de Sant Miquel dels Reis. I la seva guàrdia, sabem, en la crònica diu que va vindre a Benimaclet i va estar així en Benimaclet, alojar segurament en la casa del senyor de Benimaclet, que si no sabeu és la casa que està enfront del Fort de Cuenca, que té una torre, i serà la casa del senyor. Doncs ahí va estar la guàrdia del rei dormint unes nits mentre el rei estava en Sant Miquel. Un episodi també curiós que vaig trobar, que mai l'havia escoltat, era un episodi que estava narrat en l'ermita de Vera, però que quan l'ermita va ser saquejada en la Guerra Civil va desaparèixer. I era un episodi d'uns nàufrags que van haver en 1777 i que eren, dia la llegenda, que anaren a buscar tabac, se pensa que podien ser contrabandistes, i el seu barco acaba quasi en Ibiza. Entonces es van salvar un barco català, es va dur a Dénia, de Dénia tornaren caminant a Benimaclet, però clar, això arribaren un mes i pico més tard, en lo que, bueno, quan arribaren així, varen pagar estos senyors allí un mural en l'ermita que està desaparegut, però que sí que està redactat en notes d'antes de la Guerra Civil. Bé, ja avançant, la guerra del francès, en 1808, sabeu que França intenta invadir Espanya, ve la guerra d'independència, i clar, el problema és que Benimaclet estava fora de les muralles i així va haver saquejos en la iglesia i va haver persecucions i va ser prou mal, perquè els francesos anaven venint i així deixaren al poble totalment desvalgut, perquè s'amagaren tots dins de les muralles i els pobres llauraors així se quedaren esperant als francesos. Bé, també he trobat la primera persona a vacunar en Benimaclet, la primera meitat del segle XIX, està el nom i tot, en el llibre el posa, i va ser de la pigota, no? Sabeu que la pigota va ser una malaltia que va causar molta mortalitat, en la humanitat una de les que més mortalitat ha causat, i a banda les seqüeles que deixava la gent que sobrevivia. Mireu quines cares, el que en valencià diguem ratats, es deixava ratats. Una malaltia que gràcies a les vacunes, sabeu que en 1970 se declarà extingida i és l'única malaltia que s'ha aconseguit extingir per ara en la humanitat, no? I bé, ja en principis del segle XIX en Benimaclet se va vacunar gent, no? I tenim el nom de les persones que se van vacunar. Bé, un poc més avant, ja en 1871, en quan fa 150 anys, Benimaclet va perdre el seu ajuntament. Què és el que va passar? Pues que Benimaclet tenia un problema, i és que no tenia terme municipal. És a dir, el que era Benimaclet únicament eren les cases del poble de Benimaclet, totes les alqueries no eren. Però la gent de les alqueries sí que utilitzava els servicis de l'Ajuntament, com eren l'escola o era altres servicis que podia tenir l'Ajuntament, el secretari de l'Ajuntament que feia certificats o que fora. Clar, això feia que l'Ajuntament de Benimaclet estava en quiebra i va demanar diverses voltes a la Diputació que per favor li donarà un terme municipal, i com la Diputació
població se va negar, pues l'única opció que queda va ser l'anexió a la ciutat i passa a ser una pedania de la ciutat de València. Bé, poc més tard vingué el còlera. El còlera va ser una de les epidèmies pitjors que han conegut així. Està detallat, hi hagué un dia que van morir quasi 100 persones en Benimaclet, en un únic dia. Va ser terrible. El mes d'estiu de 1885 va ser terrible. Passava un carro, anava carregant els cadàvers, se s'emportava, familiars no sabien on anaven els cadàvers, perquè damunt tenien ja les tumbes obertes en alguns cementiris, no en Benimaclet, en aquest moment encara no tenia el cementeri, i es posaven, abans de passar les 24 hores legals, es posaven, però no es tapaven, per complir la llei. Entonces, pues allò va ser, per a les famílies, no sabien on tenien els seus familiars, que havien mort, ni podien anar a velar-los, ni funerals, ni saber en quin cementeri estaven. Però clar, és que va ser una situació dantesca. Bé, una altra cosa que vas trobar, que curiosa, va ser el rellotge de la iglesia, que el tenim ahí i que no sabem d'on ha aparegut. Jo mai ho havia sabut. Bueno, el rellotge se va ve del convent de Sant Gregori. El convent de Sant Gregori estava en el carrer Sant Vicent de València. En la desamortització passà a ser una presó. Allí va estar empresonat Vicent Blasco Ibáñez diverses voltes per delictes de la censura. I quan se va desmuntar, el rellotge estava abandonat i el rector de Benimaclet, que en aquest moment era Miguel Zaragoza, pues el va demanar i el va posar. Entonces, si se fijeu, la torre on està posat el rellotge és anexa, està creat en posterioritat. És un pegot, diguem, però perquè va ser posat més tard. Benimaclet no tenia rellotge. Mireu, aquesta foto molt curiosa perquè és de principis dels anys 20 i és el dia que van inaugurar la font d'aigua potable. El dia que arriba l'aigua potable a Benimaclet. Mireu com estava la plaça. I això va ser una notícia. Clar, teníem les epidèmies de còlera que eren causades per culpa de l'aigua en mal estat. I el poder tindre aigua en el poble potable era una notícia, pues, mireu com estava la plaça, no? El poble estava contentíssim de poder tindre aigua potable. Un event molt desagradable i que ha quedat oblidat va ser l'incendi del cine parroquial. En 1916 vingué un vicari a Benimaclet, José Cantos, i este home, per lo vist, tenia moltes inquietuds de traure la joventut i va muntar un cine parroquial. I els Nadals de l'any 21 se va produir un incendi. Entonces, este home va entrar a traure a tots els xiquets que pogué i va morir. Ell va morir als 3 o 4 dies de les cremades produïdes per salvar a la gent. En veritat, jo mai ho havia escoltat i és curiós perquè este home donant la seva vida salvava molts xiquets que estaven allí dins i va morir per treure'ls. I ja estem en l'època de la República. Així se va produir un fet que la veritat va unir a tot Benimaclet, que va ser les cambres de becari. L'Ajuntament de València va decidir crear unes cambres de desperdicis on anava a podrir-se tot el fem durant uns dies per unes olors horroroses, i això estava posat a escassos 200 metres del barri de Santa Anna, que era de Benimaclet. Això va unir a tots els partits polítics de Benimaclet, els republicans, els monàrquics, els de dretes, els de més esquerres, els anarquistes, tots se van unir, tots van fer front, s'anaren a Madrid a intentar parar-ho, anar la farmacèutica de Benimaclet, el metge de Benimaclet, una representant de les dones de Benimaclet,
poble se va unir per intentar parar això que era un atropell. Però bueno, al final es van fer. Bé, també l'any 34 se van produir uns atemptats en Benimaclet. Ahir vos conten les cròniques, les teniu en el llibre, no? Que despertaren al governador civil que estava en València. Se va sentir des de la ciutat de València, van sentir les detonacions i no va morir ningú de milagre, no? Els atemptats van ser en dos cases, en la casa del Clavari Major, eren en festes, i en la seu de la dreta regional valenciana. Bé, és curiós este llibre de Falla, un llibret de Falla, de la Falla infantil del grup escolar Cardenal Reis de Benimaclet, de l'any 36, estem parlant de març, que se titula Fora la guerra. Estan pressentint que va vindre la guerra, és molt bonic. He transcrit tot el llibret perquè és preciós com estan demanant, per favor, que no n'hi hagi una guerra. I com els xiquets escriuen, o escriuen els xiquets, i el professor, que deu ser Carles Salvador. Bé, ja han passat la guerra i us conte una anècdota que és la rebel·lió de les mones que va passar en Benimaclet. Resulta que per el racionament van prohibir que en el forn se fera qualsevol cosa que no fora pa. El governador ho va prohibir, va ser una multa altíssima i ningú forner de Benimaclet volia fer mones. Va dir que no perquè podien anar a la càrcel i apunten els anys 40, això era... Entonces, les mares dels xiquets, aquelles que tenien forn en casa, van decidir fer una cadena i anar fent per tots els xiquets del poble mones en les seues cases. De manera que tots els xiquets del poble tingueren mona aquest any, encara que el senyor governador ho havia prohibit. I així no va ser. Tots van aconseguir tindre una mona de Pasqua. Bé, ja el 57 la Riguà, o Duguetxer, també, bueno, vos conto un poc ahí també la història de l'escut de Benimaclet, que, bueno, este escut que tenim fa referència al seu origen aragonès, del rei Jaume I, al primer senyors que eren els Pina, el Pi, la flama esta dels Sants de la Pedra, que eren els patrons de Benimaclet, i la serra de l'últim senyori de l'alqueria de Serra de Benimaclet, no? Com senyera. Bueno, i després, altra de les coses que tenim des del poble de Benimaclet és defendre l'horta que queda, el que queda de horta des del poble de Benimaclet, pues, sempre hem recolzat de defendre el que queda de horta de Benimaclet. Altre apartat, hem deixat tot el que és la història, altre apartat són les festes de Benimaclet. Bueno, pues, un repàs a les festes, el dia del Crist, els Sants de la Pedra, la Mare de Déu d'Agost, el Corpus, les falles, un repàs a totes les falles, Sant Antoni de Vera i la benedicció dels animals, val? Un poc, i ahí les tenim totes, no? I, altre capítol, ja els jocs de Benimaclet, no? Edificis o llocs emblemàtics de Benimaclet, com per exemple el centre instructiu de Benimaclet, que és un dels edificis, pues, diguem, a banda de la iglesia, no? més importants, que va ser ja, per això, a principis del segle XX, que acabant va ser incautat, primer en temps de la Guerra Civil, acabant en el franquisme, i va ser tornat al poble en els anys final dels 40, que va ser com va ser tornat al poble per estar allí, i bueno, avui encara està allí el
principi en la ciutat de València, però la Reigua va ser totalment destruïda i va tenir molts mals i se va decidir construir una nova residència així en Benimaclet, no? I sabeu que és una entitat, pues això, una institució benèfica pues, excepcional. També teniu totes les escoles que han hagut en Benimaclet, han pogut registrar els seus mestres, els cines que hi hagueren en Benimaclet, avui ja no en tenim, però pues, fins a finals del segle XX hi hagué cine en Benimaclet. Comerços com la tenda de la xocolatera o l'alqueria de Patac, no? que va ser devorat per les flames, no? Va ser una pena, una alqueria que tenia pues, vora 300 anys i que va ser pues, abandonat i l'acaben cremar i tirar a terra. No? Jo vull que penseu que en Estats Units les construccions més antigues són del 1800, 1700, el país se va fundar en 1799, no? Vull dir, són d'aquella època, de l'època d'estes, i nosaltres ho tenim com coses velles que, bueno, quan se'ls podia donar una utilitat i fer cases rurals o que fora, i tindre ahí una memòria de lo que hem segut, no? L'alqueria Torreta de Miramar, avui desapareguda, que era una necessitat emblemàtica, avui hi ha un carrer que mos ho recorda, però va desaparèixer. L'alqueria Puríssima sí que s'ha conservat, està en l'avinguda de Valladolid, i esta sí que s'ha conservat, té altre ús avui en dia, però sí que podem veure-la, no? També l'Espai Verd, no? Que és un edifici emblemàtic de Benimaclet, que a l'entrada de Benimaclet sempre se veu. El forn de Benimaclet, que és el més antic que n'hi ha a València en funcionament. N'hi ha referència al forn de Benimaclet des del cens de 1409 i des d'aquest moment el forn era propietat del senyor de Benimaclet, la gent que volia coure qualsevol cosa havia de pagar-li al senyor, va passar a ser del capítol i el capítol acabava venent-lo i podem seguir-lo fins al dia d'avui. I aquest forn se té més de 500 anys. També les sèquies de Benimaclet, us faig un repàs de les dues sèquies perquè així tant Rascanya com Mestalla s'uneixen. L'alqueria del Saco, també desapareguda en la plaça de l'Amparo Arce, que ja no està. El Molí Nou o Molí de Farinós, que sí que el tenim, però està en un estat ja mal, és un molí antic. L'alqueria de Serra també està en una situació a punt de desaparèixer, és una alqueria del segle XVI, no podem deixar perdre tot aquest patrimoni. I també us conto un poc de l'Orde Tatall o la Casa dels Misteris. No sé si sabeu quina és, està al costat de l'ermita de Vera, avui no existeix, però la va construir un empresari valencià en 1843 i en aquesta alqueria el pare Fullara va escriure la gramàtica de la llengua valenciana. Vull dir, així al costat de Benimaclet. Això no ho han posat en el llibre dels poetes, perquè no és de poesia, però sí que fa referència al valencià. I per a finalitzar fem un repàs als personatges de Benimaclet. El pare català, que segur que té un coratge, va ser la persona que va fer el cementeri de Benimaclet. Això del cementeri avui no li donem valor, però penseu que quan van ordenar tancar el cementeri de Benimaclet, que estava junt a la iglesia parroquial, junt a la plaça, van ordenar tancar-lo perquè entraven els gossos, traien els cadàvers, vull dir, era una situació que ho van denunciar, és que en la premsa nacional, en tots els llocs, que el cementeri de Benimaclet n'hi havia que tancar-lo sí o sí. I el van tancar, però clar, això significava que per a poder enterrar la gent hi havia que anar al cementeri general de València, que està a més de 6 quilòmetres. I no hi havia mitjans de transport. Entonces, clar, dur a una
il·lusionant i bueno, la gent de Benimaclet pot tindre els seus familiars prop de casa, no tindre que anar-se'n a... Avui és més fàcil anar, però bueno, també seria molt més incòmode, no? Bé, Pasqual Jovaní va ser alcalde durant la República per el partit de Blasco Ibáñez, que era la Pura, un partit autonomista, i bé, conta la seva història, podeu llegir. Adelina Montesinos, farmacèutica de Benimaclet, des de l'any 1928. Una dona començaria la carrera l'any 20. Jo, la veritat, no m'imagine el que passaria a esta dona, no? I vindre a ser un poble i estar en un poble d'aquell moment, si una farmacèutica va ser farmacèutica, fins que se morigué, no? I la seva farmàcia encara està en el carrer Barón de San Pedrillo, no? Com era el carrer València. Don Diògenes va ser metge també de Benimaclet des de l'any 20 fins que se morigué l'any 75. Crec que posa per ahí a quants parts va atendre, que quan néixer dos o tres generacions de Benimacleters va atendre ell els parts i una persona que la gent que el va conèixer li tenia apreci. Va pelear molt per a que no posaren les càmeres de becari en Benimaclet. Doña Carmen Crespo, mestra de xiquetes, hem de pensar que en aquell moment no era com ara, que hi havia escoles com les d'ara. Doña Carmen tenia l'escola en sa casa, les xiquetes anaven a sa casa i ella ensenyava el que sabia. No tenia res que veure com pensem avui que pot ser una escola, era algo distint, no? Hipòlit Martínez, mestre de música i director de la banda de Benimaclet, també té un carrer en Benimaclet. Dolores Marquès, també mestra, també té un carrer en Benimaclet, també se va dedicar a l'ensenyança de xiquetes. I vàrem trobar que ella va estar entre els cursillistes del 36, que era gent que s'havia format per entrar a les escoles aquest any, i en acabar el moment del franquisme van ser un poc estudiats en lupa tota la gent que havia estat format en aquesta promoció. En acabar li va permetre continuar en l'ensenyança i tot normal, però ella estava entre els cursillistes del 36. Micalet, l'alcalde, va ser alcalde de Benimaclet fins a la seva mort durant moltíssims anys i era forner, tenia el forn que encara existeix, el forn de l'alcalde de Benimaclet i una persona també entranyable que la gent de Benimaclet l'apreciava molt. Carmel Pastor, un escultor que se'n va anar de Benimaclet, té molta obra en Itàlia, al final va morir en Alemanya i se va casar en una alemana i és prou desconegut en Benimaclet, però una persona que va destacar molt en el món de l'escultura. Futbolistes, també hem tingut estos 4 futbolistes que han jugat en primera divisió, no? Teniu explicat, alguns són més recents i altres més antics, no? José Hernández va jugar en l'Atleti de Madrid en els anys 70. El professor Ricardo Marquès va ser catedràtic de física a la Universitat de Barcelona, una persona que damunt va estar en el món de la investigació. Allí teniu paraules d'alumnes seus, li van fer un llibre homenatge als seus alumnes quan va morir i aquests alumnes encara el recorden i va morir el 79 i ara el 2019 o 2010 quan se posaven en contacte amb aquests alumnes que li van fer l'homenatge encara el recordaven en apreci com ensenyava i com dominava el món de la física. Asensi Magraner, un trompetista que té un carrer en la ciutat de València, que va ser de la banda de la ciutat de València. Amparo Arce, que en parla d'ella, una activista veïnal que va fer molt per Benimaclet, també va escriure poesia, va fer conferències
Flors i va estar lligat a Benimaclet fins a la seva mort pràcticament. Va morir als 100 anys. Francesc Greses, escultor de Benimaclet, també molt bon escultor, va fer moltíssimes imatges, també era de Altars de Sant Vicent i gran valencianista, i hi ha molta obra seva repartida per tota la geografia valenciana. Vicent Sanchis va ser un dels nostres inspiradors d'aquesta associació. Va faltar fa un parell d'anys i tenim la seva biografia i escrits que va fer sobre Benimaclet, molts treballs que va fer sobre Benimaclet, una persona de concòrdia i amant de Benimaclet. Dos germans, Peris Mencheta, jo crec que tots sabeu el carrer Peris Mencheta, però no sé si conegueu qui són els Peris Mencheta. El carrer està dedicat al periodista, a Francisco Peris Mencheta. Va ser periodista, va fundar una agència de notícies que va ser molt famosa en Espanya. Se va instal·lar en Barcelona i en Madrid, va faltar en Madrid, i la seva estirpe encara continua, encara n'hi ha Peris Mencheta per ahí, que són descendents d'ell. I tenia un germà, que és Ramon, que va ser bisbe. Va ser bisbe de Coria Cáceres. La mort l'enterro del pare dels Peris Mencheta va ser en Benimaclet, van vindre tots els germans, el bisbe, el periodista, el periodista també va tindre càrrec, va ser senador i diputat, i van vindre gent de Madrid, o així Benimaclet, i l'enterro va ser molt, molt sonat. Mireu, Carmen Alcázar va ser la veu de les dones de Benimaclet, l'Ajuntament de València, anar a fer un discurs en nom de totes les dones de Benimaclet per a demanar la paralització de la construcció. Teniu el discurs en el llibre i la veritat és una dona que no l'havia escoltat mai, però va fer ahir un discurs molt interessant. És curiós veure que l'alcalde diu que li consentís que diga el que diu per ser dona, perquè a un home no li ho haurà consentit, però per respecte al gènere femenino li deixa parlar. Bé, Amparo Nicolau, no sé si molts de vosaltres la conegueu o no, esta dona, a banda d'escriure poesies en valencià, ens va cridar l'atenció, ens van escriure de la Universitat Politècnica perquè estaven investigant-la, perquè en la seva joventut s'havia dedicat a l'animació, a pintar els dibuixos animats. Entonces, s'havien fet, abans de la Guerra Civil, pel·lícules així en València de dibuixos animats i ella era una de les il·lustradores, que se dedicava a pintar-los per a que se veren pintats. Una persona amb molta cultura, que van entendre així en els nostres carrers, i que una volta va morir Carles Salvador, va ocupar el seu lloc com a poetissa de Benimaclet, no? Se dedica a fer les poesies en les festes i tot. Bé, i per acabar, tenim dos personatges, Baró de Sant Petrillo, que té un carrer en Benimaclet. Bé, explicar que este senyor té el carrer més que res per la seva amistat amb l'alcalde de Benimaclet. És a dir, no tenia molt... Entonces, què passa? Era amic de l'alcalde de Benimaclet, el Baró de Sant Petrillo era regidor en la ciutat de València i li va afavorir a l'alcalde per a que s'adoquinaren els carrers i tal, i és en agraïment, quan va morir el Baró de Sant Petrillo se li va posar un carrer en Benimaclet. I, per acabar, tenim a José Martí, l'héroe de Cuba, de la lliberació cubana, era net de Benimaclet. I sabem que va estar en Benimaclet, perquè ell, quan son pares se'n van anar a Cuba, però allí ho va passar mal econòmicament i se'n tornà així a València, i així vivia, els seus iaios vivien així en Benimaclet. Va estar en Benimaclet, però així en València son pare no tingué el que esperava i se'n torna a Cuba. I allí ja José Martí se va convertir en un
que posar i n'hi ha moltíssim més. Ara hem tancat en 400 pàgines, però que n'hi ha moltes. Continuem. Si vostès volen fer alguna pregunta o alguna aclaració, pues poden tindre la paraula. De totes formes, tot està, anava a dir, millor explicat, no, igual d'explicat, perquè els autors estan així, ho tenen vostès en els llibres. Jo, el que rogaria a un de vostès, hauran comprovat del gran coneixement que tenen aquestes dues persones, Pau i Cristóbal, o Cristóbal i